Hola, res, més que res, este vídeo el faig per a donar-vos les gràcies a tots els que s'heu parat un momentet a felicitar-me el dia d'avui. Ja sabeu que no me fa molt de comboi complir anys, però la veritat que llegint les vostres felicitacions i totes les que m'han arribat, pues m'ha fet molta il·lusió. Sí, complís 35, diuen que ja major, les canes, però que jo me sent igual de jove i fort i esportista com sempre i seguiré practicant esport. Adeu, moltes gràcies.